Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc el Lluís i m'han convidat a fer el pregó d'aquest any, que és un honor que normalment se li dona a un saloní de prestigi per fer-nos sentir orgull de poble. Doncs no és el cas. Jo sóc pràcticament un rodamont. No sé si sabeu que tenia una acadèmia de dibuix i pintura allà sota la Mútua. No sé si us sonen algunes. Doncs ja no hi soc, perquè ha vingut una escola d'anglès, ho ha comprat tot i m'he quedat sense feina i sense casa, goita tu. I a més, com que sóc autista, o bueno, Asperger, diuen alguns dels autistes que parlem, doncs em costa adaptar-me a això que és la societat, el capitalisme, etc. I mira, els imprevistos se'm donen fatal. I m'he quedat com un rodamont pel carrer. No, és que no. Oi, nena, no caiguis, no caiguis. Hola. Es pot saber què estàs fent? Bueno, ja era l'hora, no? No has vist que ens cridava? Jo ja sé que he sortit malament, però... Però, a veure, Lluís, això no és el que havíem pactat. Aviam, em tocava presentar-me, no? Estava explicant Sí, això. et tocava presentar-te, però això és el pregó. En el pregó no pots explicar aquestes coses tan depriments. T'has de posar medalles, has de parlar dels teus èxits. Ai, perdó, és que no sóc un polític i jo aquestes coses... Jo només he dit la veritat. Doncs no et pateixis, perquè direm la veritat. Estic segur que això que diré a continuació, tot saloní i salonina ho ha vist. Les poesies als aparadors que fas any rere any en aquest municipi. Sí, les tria el Pau, aquestes poesies. I s'ha de dir que tots els botiguers n'hem de sentir orgull, perquè és que això de treure aquesta pintura del vidre és una feinada, pregunteu-li a algun dels botiguers. D'això és que hem de tenir orgull. Se m'acudeix una altra cosa. Què me'n dius dels passos, els murals dels passos soterrats? Segur que tots vosaltres els heu vist quan aneu a agafar el tren o aneu a comprar l'esclat. Oi, goita. Bueno, no els pinto jo, Com que no els pintes tu? Això són els nanos de l'ESO, que també hem de tenir molt orgull. És la seva idea, són les seves mans. Oi que han quedat macos aquests passos? Doncs, a veure... sí, d'aquesta no te n'escapes, Tu vas ser l'impulsor del col·lectiu LGTB del Baix Montseny. Bravo! Gràcies, però no n'hi ha per tant. Simplement era que estàvem a la pandèmia i no ens deixaven anar a la ciutat. Llavors, quan només podíem ser 6, allò que no ens deixaven sortir, doncs jo vaig fer venir a 20 persones al taller i mira, m'han fet xerinola i el resultat que hem fet un col·lectiu per tot el Baix Montseny. Això és un orgull de Sant Celoni, també ha sortit d'aquí això. I hi ha una altra cosa que, si m'ho pregunteu, és la millor cosa que ha fet mai, que aquesta segur que no tens res a dir. L'Efant Blanc, un grup de música que cantem petardeo de mariques en català. Ens podeu escoltar a YouTube, a Spotify, i de fet ara us cantarem una cançó, oi que sí? No, calla. Que cantem molt malament tu i jo. Hi ha molts més salonins i salonines. Nosaltres només som uns salonins. I qui hi ha que canti millor que una servidora? Us presentem a la Niatu. Endavant, un fort aplaudiment. Hem viscut el fracàs, però hem cregut en nosaltres. Pas a pas ens hem fet costat, hem lluitat pel
que crèiem i hem promès no canviar. Aixequem les nostres mans i cridem fort, junts podem canviar-ho tot quan unim les forces. Som el foc que portem dins, som el motor d'aquesta revolta, és la nostra història. Amunt, Sant Celoni, que comença la festa major! I pas a pas, cançó a cançó, hem trencat les barreres que no duien enlloc. I no pararem fins poder fer la nostra, fins ser part de la història, deixar un rastre en el camí. Aixequem les nostres mans i cridem fort, junts podem canviar-ho tot quan unim les forces. Som el foc que portem dins, som el motor d'aquesta revolta, és la nostra història. Si anem a lluitar, armats amb flors, mai no ens podran guanyar. Junts veurem lluitar els carrers amb la veritat. Aixequem les nostres mans i cridem fort, junts podem canviar tot quan unim les forces. Som el foc que portem dins, som el motor d'aquesta revolta, és la nostra història. Aixequem les nostres mans i cridem fort, junts podem canviar-ho tot quan unim les forces. Som el foc que portem dins, som el motor d'aquesta revolta, és la nostra història. Moltes gràcies, Sant Celoni. Doncs sí que canta millor que jo, No ho hagués dit. Bé, el que passa és que si aquestes cançons catalanetes modernes estan molt bé, però jo, una senyoreta com jo, tinc uns gustos més tradicionals, encara més de la terra. Com es diu aquesta cosa que feu aquí en aquest poble, que comença per G, les gimcanes? Com? Com? És que no ho sento, la sordera. Ah, les gitanes. Sí, doncs sabeu què? Com que nosaltres el que fem no li agrada a ningú, us hem portat les gitanes perquè ballin per vosaltres. Un fort aplaudiment per les gitanes de Sant Celoni.
Sant Celoni una petita, perquè l'altra està aquí i sou tots vosaltres. Un fort aplaudiment per Sant Celoni. Nosaltres som l'Efa en Blanc. Ens podeu escoltar a Spotify. Calla, nena, que ara no ets la protagonista, tu. Home, ja, és que això dels narcisistes, Déu-n'hi-do, Aquí tenim una bona representació de la varietat que hi ha en aquest poble i que hi ha en tot el món. Així que un fort aplaudiment. Moltes gràcies per acollir-nos i Un fort aplaudiment per la diversitat. moltes gràcies. Nena, que m'acabo de recordar d'una cosa. Què passa, que jo no Que sé. hem de desitjar bona festa major. Ah, molt bé, fem-ho totes juntes. Totes juntes, de la de 3. Bona festa!